Bueno, hi ha un conte de José de la Colina que parla d'una dama culta a qui li pregunten si coneix el conte El dinosaurio, d'Augusto Monterroso. I la dama culta respon que sí, que l'està llegint. Ara volem compartir amb vosaltres aquest conte d'Augusto Monterroso, que es diu El dinosaurio, i que és el conte més curt del món.